El filòsof Thomas Hobbes afirmava que la seguretat del poble és la llei suprema, una idea que Aliança Catalana compra íntegrament. La seguretat dels ciutadans és prioritària i cabdal per garantir el benestar, la prosperitat, la confiança, la convivència i la llibertat, però també la salut. El tràfic de drogues ha capbussat centenars de famílies catalanes en una espiral d'impotència, desesperació, angoixa, ruïna econòmica i deteriorament físic i cognitiu. Els delictes de narcotràfic han augmentat un 170% els darrers 10 anys. La seva implosió ha provocat una ona expansiva d'assassinats que en una dècada han patit augments del 126% a les comarques tarragonines, del 87% a les comarques gironines, del 81% a les comarques lleidatanes i del 70% a les comarques barcelonines. No són dades d'Aliança Catalana, són dades del Ministeri de l'Interior espanyol. El tràfic de drogues ens mata, ja sigui amb el verí que venen als nostres carrers o amb els trets i ganivetades que ens fumen per protegir el negoci. El cost social anual atribuïble a les drogues il·legals a Catalunya s'estima entre 500 i 800 milions d'euros anualment. Els catalans hem de treballar molt per poder arreplegar 500 milions d'euros i dipositar-los a les arques públiques, perquè en acabat aquests diners es destinin a guarir el mal que fan les drogues, a incrementar efectius policials per contenir-les o a pagar l'estada a presó de qui atempta directament contra la nostra vida. No erradicar aquest fenomen no només contribueix a emmalaltir la societat, sinó també a arruïnar-la en termes econòmics. Ara mateix el port de Barcelona és la principal porta d'entrada de la cocaïna a Europa. A Aliança Catalana aspirem a convertir la capital del país en un referent en innovació, recerca i economia productiva, no en el referent del narcotràfic i el crim organitzat. Si mirem la resta del Principat, haurem de parlar també de les plantacions de marihuana, que s'han doblat en 2 anys, arribant a les 500.000 plantes confiscades el 2023, la majoria a l'interior de pisos i naus, però també a camp obert. Al ritme que anem faran competència deslleial al conreu de blat i d'ordi. El 2022 els Mossos d'Esquadra ja advertien que Catalunya era l'epicentre de la producció de marihuana a Europa. Una producció associada a d'altres delictes, com el frau elèctric massiu, l'ocupació d'immobles buits o la presència de xarxes criminals transnacionals. Tenim xarxes balcàniques, sud-americanes i marroquines gestionant la logística del narcotràfic a Catalunya. La multiculturalitat que vostès vindicaven com a font de progrés i de riquesa atempta i emmetzina contra el nostre jovent. El 65% dels detinguts per tràfic i el 65% dels que ocupen il·legalment immobles són immigrants, un fet que convé no obviar i que cal combatre. Com també cal combatre la corrupció i activitat delictiva dins el sector portuari. Diverses operacions policials han revelat la participació de treballadors portuaris o intermediaris logístics en l'extracció de cocaïna de dins dels contenidors. Som davant una tempesta perfecta, violència extrema amb ús de fusells i subfusells d'assalt, manca d'agents policials i unitats especialitzades, dret processal excessivament garantista amb els criminals, laxitud davant les ocupacions il·legals, saturació judicial i immigració desbocada. Un còctel letal que l'administració catalana, sota tutela socialista, no vol ni sap resoldre i que, de fet, es nega a admetre perquè desfà el seu relat fantasiós i de color de rosa respecte a la immigració i verifica que el creixement de la inseguretat a Catalunya no és una mera percepció ciutadana com s'entesten a fer-nos creure. Necessitem dotar de recursos els nostres cossos policials. No pot ser que se'ls lliurin armilles antibales, però no antinavalla. No pot ser que les policies locals no puguin dur armes llargues. No pot ser que exposem els nostres agents davant de criminals que porten armes de guerra. Cal reforçar els controls logístics en ports, infraestructures de transport i zones industrials susceptibles de convertir-se en magatzems clandestins. Cal millorar els sistemes d'inspecció de contenidors, reforçar la seguretat portuària i incrementar la cooperació amb organismes europeus especialitzats en crim organitzat. La lluita contra el narcotràfic, però, no pot limitar-se a incrementar l'acció policial i prou. Cal professionalitzar més el cos i garantir la seguretat dels agents, sí, però alhora cal començar a implantar mesures urbanístiques, energètiques i administratives que dificultin l'auge d'aquestes activitats. Cal endurir el règim penal i penitenciari perquè no continuï sortint de franc i cal expulsar sense contemplacions els delinqüents estrangers, tant si menen una plantació com si han venut una paperina.
No podem continuar sent la plataforma logística del narcotràfic a Europa. No volem continuar sent l'abocador de les polítiques proimmigracionistes del govern d'Espanya. L'altre dia vam tenir una reunió al Consell Comarcal del Ripollès amb el gerent de la regió sanitària de Girona. L'havíem de mantenir amb la consellera Pané, però per segona vegada ens va plantar, m'imagino que per raons justificades. En qualsevol cas, l'animo a reprogramar aquesta trobada perquè realment necessitem parlar. La qüestió és que el gerent de la regió sanitària de Girona va etzibar-nos una frase molt il·lustrativa de tot plegat. Ens va dir: la sanitat no és gratis, la paguem entre tots. No em vaig poder estar de rebatre-li, perquè no la paguem entre tots. N'hi ha molts que la fan servir sense haver contribuït mai a les arques públiques. Sí, parlo de tots aquells immigrants que fins ara s'empadronaven fraudulentament als municipis per tenir targeta sanitària gratuïta i que ara ja no necessiten ni padró ni targeta per abusar impunament del nostre sistema de salut. I parlo també d'aquells que, malgrat tenir poder adquisitiu i procedir de països benestants, fan turisme sanitari fins a Catalunya perquè resulta que aquí estaquem els gossos amb llonganisses. Per a tots ells la sanitat sí que és gratuïta. Pels catalans no. Nosaltres hem de contribuir, nosaltres sí que hem de sostenir el sistema. Un sistema sanitari dimensionat per atendre 6 milions de persones, que ara n'ha de suportar més de 8. Tenim prop de 850.000 usuaris en llista d'espera, entre consultes, proves i cirurgies. Més de 170.000 pacients esperant una intervenció quirúrgica, 150 dies d'espera per accedir a algunes especialitats i de 6 a 10 dies per poder visitar-nos el metge de capçalera. Aquesta radiografia no és resultat d'un parell d'anys, com ens vol fer creure Junts, sinó de l'acumulació de males decisions polítiques preses en el transcurs de més d'una dècada. Encara que avui intentin fugir d'estudi, vostès ja han tingut responsabilitats en tot això, en l'organització del sistema, en la seva planificació, en l'ordre de prioritats pressupostàries d'anteriors legislatures. Vostès van participar activament en la fase embrionària del sistema que ara ataquen. Que cal més inversió en l'àmbit sanitari és una conclusió a la que em temo que hem arribat tots. I que el saqueig fiscal que patim a mans de l'estat espanyol no hi ajuda, també em penso que ho veiem tots, encara que alguns s'entestin a negar-ho per raons partidistes. La Generalitat destina vora 1.800 euros per pacient, mentre el govern francès n'hi destina 3.000. Per tant, calen més recursos econòmics si és que volem retenir els professionals del país i donar un servei de qualitat als nostres usuaris. Però no n'hi ha prou amb una partida pressupostària més generosa per destensionar el sistema ni fer-lo funcional i viable. Hi ha d'haver canvis estructurals i de model. El sistema sanitari català funciona amb un dèficit del 20 al 30% cada any. La despesa sanitària real de cada exercici supera sistemàticament i de llarg el pressupost inicial, en milers de milions d'euros. Vostès han fixat el pressupost sanitari en 17.250 milions d'euros per a l'exercici 2026, però de la despesa que es genera avui es pagarà part d'ella amb el pressupost de l'any vinent. I no és un fet esporàdic o casual, és una anomalia sistèmica. El pressupost sanitari es construeix sobre una ficció comptable. Duen a ple i aproven pressupostos que no reflecteixen el cost real del sistema sanitari. I aquesta distorsió té conseqüències, conseqüències que impacten en els professionals, però sobretot en els pacients. Quan un sistema funciona amb dèficit estructural, les retallades no es fan als titulars pressupostaris, es fan a la pràctica assistencial. S'endarrereixen inversions en equipaments, es renuncia a avenços tecnològics, a tractaments innovadors. I quan ens referim a la branca oncològica o a malalties minoritàries, aquesta manca de recursos suposa la diferència entre la vida i la mort. L'arribada contínua d'immigrants amb realitats sanitàries diferents obliga el nostre sistema de salut a assumir necessitats especials i addicionals que abans no existien. Patologies que ja havien estat erradicades, perfils epidemiològics desconeguts, multitud de no vacunats, serveis de traducció als centres sanitaris, perquè aquí sembla que qui s'ha d'integrar no és l'immigrant al nostre país, sinó nosaltres, l'immigrant. I casos clars d'abús, com totes les dones estrangeres que venen aquí els darrers mesos de l'embaràs per parir als nostres hospitals i forçar una regularització. Vostès creuen que tenim estructura per suportar el pes de tantes astúcies, de tants fraus? Nosaltres creiem que no. Si la sanitat ha de ser universal, per què no ha de ser universal la contribució a les arques públiques?
Per què els drets són universals i els deures no són universals? La sanitat catalana, en català i pels catalans. Qui es beneficia realment d'aquesta entrada massiva i desordenada d'immigrants? És la pregunta del milió. I mira que la resposta és ben simple. Els fluxos immigratoris sense pausa ni control, sense planificació i sense capacitat d'integració ni assimilació, només beneficien a qui vol, mà d'obra barata, salaris baixos, persones sense força que puguin defensar els seus drets. Qui vol que hi hagi pobresa? Qui viu de la vulnerabilitat dels altres? Qui necessita persones dependents fent cua a serveis socials? Doncs la bancada esquerra d'aquest hemicicle. A la Catalunya rica i plena, vostès serien totalment prescindibles i residuals. Per això es mostren favorables a aquesta immigració desaforada que irromp al nostre territori, col·lapsant els serveis públics, tensionant el parc d'habitatge, saturant els jutjats, fent petites les presons. Ara que els del país hem superat l'etapa proletariat-burgesia, vostès necessiten importar semiesclaus per continuar atacant els que han fet fortuna. Necessiten que hi hagi pobres que depenguin dels ajuts que vostès atorguen. L'equació és simple, jo et dono l'ajuda, la bonificació o la renda garantida i tu em votes. El negoci del segle. Ells cobren sense fer res, vostès obtenen cadira i mesada en aquest Parlament i qui paga la factura de tot plegat són les classes populars i mitjanes del país. És economia bàsica. Quan el mercat laboral rep un gran contingent de mà d'obra barata, el resultat immediat és la precarització. Vostès necessiten la precarització per mantenir el relat i la quota electoral que tenen en aquesta cambra. Les darreres dades demogràfiques apunten que un 18% de la població és estrangera. L'augment de població estrangera a Catalunya en la darrera dècada supera el 40%, molt per sobre de la mitjana de la resta de la península ibèrica. No és que tinguem un magnetisme especial ni un poder de seducció fora mida. És que Espanya ens ha convertit en l'abocador de les seves polítiques proimmigracionistes. La immigració antioccidental i tercermundista és l'arma que han trobat per desnacionalitzar-nos, empobrir-nos, col·lapsar-nos. Una arma de destrucció massiva que sacseja l'estat del benestar i amenaça d'enderrocar-lo. Increments del 40% en les visites d'atenció primària, aules públiques amb el 70% de l'alumnat d'origen estranger. Quants de vostès porten els seus fills a escoles amb el 70% d'alumnes immigrants? Quants de vostès fan cua a la sanitat pública? Cap ni un. Des de la seva posició privilegiada i còmoda, que fàcil és acusar els altres de racisme, xenofòbia o extremisme. Vostès han competit mai amb immigrants per obtenir una ajuda social? Jo sí. Abans de ser regidora, batllessa i diputada. I ja els avanço que vaig perdre, com tots els catalans. A nosaltres ningú no ens ajuda, tant fa si som famílies nombroses, monoparentals o mileuristes. Per qui seran els milers de pisos que han promès, si és que arriben mai, a construir-los? Per la immigració que Espanya deixa entrar il·legalment i que vostès amunteguen a Catalunya com si fóssim el traster de la península? Segons dades de la Seguretat Social del 2024, a Catalunya hi ha més de 600.000 afiliats estrangers. Això vol dir que almenys n'hi ha 844.192 d'immigrants que no cotitzen ni aporten res a les arques públiques, malgrat que utilitzen els serveis, infraestructures i recursos del país. Això és la ruïna i ho saben. Veig que ara Junts ja parla de contractacions en origen, ja van vinguent. Com ho porten això d'acusar-nos primer de feixistes i en acabat plagiar-nos el discurs? És dur? És fàcil? Si parlem en termes de seguretat, la situació tampoc mena a l'optimisme. Els immigrants acumulen el 65% de les detencions, corroborant la relació existent entre immigració i delinqüència que vostès tan inútilment neguen. Per poder revertir aquesta situació cal una moratòria immediata en immigració. Hem de fiscalitzar els immigrants que tenim dins, destriar el gra de la palla. Tot el que hagi entrat de forma il·legal, tot el que hagi delinquit, encara que només sigui un furt, tot el que pretengui imposar-nos costums arcaics i misògens, tot el que no sustenti per mitjans propis i aspiri a viure de subsidis, ha de ser expulsat
I qui es quedi, que accepti les normes, valors, costums i cultura dels qui ja hi érem abans. No es diu racisme, se'n diu supervivència. Per posicionar el grup parlamentari socialista, sisplau.